Bon dia a tothom. Comencem el segon dia d'aquest setè congrés. Ahir vaig agrair a tothom que decidís passar el dia dels enamorats amb nosaltres i avui agraeixo que sent dissabte matí i fent un dia tan maco, doncs també hagueu optat per aquesta possibilitat. Us torturarem el mínim possible com a compensació. Aleshores, comencem amb Quim Coromines, que és el president, inventor, fundador del Congrés d'Energia. Aquí tenim uns temps. Ahir vam tenir que ser, perquè hi havia molta teca, vam ser molt estrictes amb el compliment dels temps, però avui hem decidit que treballarem en barra lliure. Per tant, Quim, abans de les 11, que hi ha el cafè. Bueno, procuraré fer-ho. Bon dia. Fa uns anys hi havia un anunci per televisió que deia truca'ns i ens ocupem de tot. Els que tenim una certa edat, recordareu, perquè estava molt ben fet aquí, no? Jo volia dir que era una empresa energètica i, per tant, només trucant ja tot resolien tot. Això avui dia ja ha canviat radicalment. I en lloc d'això, hi ha una altra dita que deia que ha canviat, que l'energia és cosa de tots. I això sortia per la llengua i així que deia, doncs ara l'energia és cosa de tots. Ara l'energia no depèn de les empreses energètiques, sinó que depèn de nosaltres. I també us posaré un exemple de fa molts anys, perquè com que tinc tants anys, doncs ja puc posar exemples d'una altra època, d'un de Suècia, que va venir per aquí, tenia una casa i amb un generador de 25 quilowatts feia funcionar tota la casa i el seu automòbil amb hidrogen. Això fa molts anys. Per tant, coses possibles no es poden fer. Bé, a partir d'aquí, també mirant la història, doncs què ha passat històricament amb les concessions de ferrocarrils, d'embassaments i coses així? Doncs que de ferrocarrils, el país quedava ple de ferrocarrils, amb concessions. Aquestes concessions no es feien, però es venien i a partir d'aquí es feia un negoci. Per tant, el negoci era tenir les concessions i després els que construïen, construir el ferrocarril. I per això es venia, perquè sabien que això no era negoci. I que, per tant, aquest exemple, que amb els embassaments va passar una cosa similar, doncs està passant avui dia, cosa que ja previsible, amb parcs eòlics, amb fotovoltaics, etc. I si no ens espavilem, ens quedarà la xocolata del lloro, però mitja presa només. Per tant, que hem d'actuar de forma intel·ligent, de forma molt ràpida, tenint en compte aquests precedents històrics que es van repetint, com ja veiem, amb les concessions que s'estan fent, no? I, per tant, el problema en l'aspecte d'energia no només és que hi ha aquest negoci de l'especulatiu, sinó que, a més, la idea d'energia distribuïda, doncs, sí, se la distribuiran entre quatre, però el territori el posaran allà on els sembli bé, no? I, per tant, serà un monopoli. Possiblement ens deixaran posar alguna cosa al terrat de casa si no es veu pel carrer, com em deien aquí a Barcelona fa uns quants anys. Sí, sí, podeu posar, però que no es vegi des del carrer. A la zona de muntanya de Barcelona no sé què volia dir això, perquè cada carrer de dalt ho veies de sobres, no? Bé, posar una mica de gràcia, perquè si no... Bé, avui dia hi ha la necessitat de les renovables, doncs és una cosa ja totalment admesa, perquè tenim la Unió Europea que ens diu que el 2050 ens ha de ser el 100% renovable. Molts diuen que això és impossible, doncs això no és impossible, sinó que això ho acabarem fent. Això vol dir que no podrem fer-ho només amb les grans empreses, sinó que els ciutadans, la ciutadania, ens hem d'implicar en un grapat de coses. I per tant, aquí lligo amb aquest congrés que no tractem de temes purament tecnològics de l'energia, sinó que tractem temes molt amplis.
Per què? Doncs perquè estic cansat de parlar amb gent molt culta que no està en l'àmbit específic de l'energia, pensat com gas, electricitat i petroli, i en el moment que comença a veure què és l'energia, doncs ja connecta, perquè estic parlant de salut, estic parlant de territori, estic parlant de moltes altres, de sociologia, etc. No? I per tant, quan es veu que l'energia ens la podem fabricar a casa i que hi ha un grapat de coses semblants, doncs es comencem a posar en marxa. Bé, per una altra banda, doncs vol dir que hi ha nous coneixements, que hem d'agafar nous hàbits. Per exemple, en la qüestió del transport urbà, doncs jo sóc encara de l'època que hi havia carros per Barcelona, hi havia el carro i després hi havia el que recollia el que feia el cavall per allà al carrer. No? Hi havia molt poques coses. Van començar-se a posar semàfors. No? La gent no sabia com anaven els semàfors. Bueno, ara, si anem pel carrer, està ple de semàfors, de senyals, de passos zebra, de no sé què, tot això. Ens han explicat com això va, n'hem après, no? Doncs amb l'energia passarà exactament el mateix, que n'haurem d'aprendre d'aquest tipus de coses, perquè l'energia ja no serà només un endoll que poses allí o el gas que l'obres, sinó que seran més coses d'aquestes. Per tant, vol dir que ha d'haver-hi una formació des de l'escola i des de tota la societat perquè aprenguem aquest tipus de coses, no? I, el que et dic, també hi ha relacions amb altres disciplines molt àmplies i aquest congrés, doncs ja des del començament, ha procurat connectar amb aquestes altres disciplines que, en principi, i també es podria explicar unes quantes històries d'aquestes, que està molt bé el que feu, però el que jo faig no té res a veure. I llavors li dius, ah, doncs sí, és veritat. Doncs hem volgut molt fer aquestes connexions perquè això és essencial per poder fer aquesta transformació energètica. Aquestes relacions poden ser l'urbanisme, planificació territorial, geografia, medicina, geologia, faríem una llista molt llarga, no? Per tant, ja acabo aquí, no? Ara, respecte a ahir, va haver un parell de coses que em sembla que són significatives i que són interessants de parlar, no? Un d'ells és, per exemple, la qüestió dels materials i els que no estan d'acord amb la transició energètica que s'està ja fent, doncs parla que, o sí, però és que el liti, n'hi ha molt poc de liti, no? I a les mines de Bolívia, aquests pobrets, allí no els hi traurem la liti que tenen, no? Suposo que això ho heu sentit moltes vegades. Bé, doncs ahir resulta que el liti doncs n'hi ha bastant i, a més, resulta que no estan a Bolívia, sinó que estan a Xile, entre altres llocs, i que, a més, si no hi ha liti és igual perquè hi ha molts altres elements que ja es podran fer. I, per tant, que no té cap importància això. Qui diu el liti? Diu el tàntal dels imants permanents dels aerogeneradors. Bé, abans jo vaig estudiar, sóc enginyer elèctric, no? I anaven embobinats per això i, per tant, diguem, no hi ha problema. Simplement que el tàntal doncs, pesa menys, fa menys espai i si n'hi ha, doncs es fa servir. I si no n'hi ha, ens farem servir unes altres coses. Ho dic això perquè, clar, com que això probablement ho haureu sentit moltes vegades, sí, però és que això contamina molt el tàntal aquest, contamina moltíssim, bueno, doncs farem servir una altra cosa. I només és això? Bueno, llavors, si mirem què està passant, per exemple, amb les centrals nuclears, què passa amb l'urani, no? No ho sabem perquè no ens ho diuen. I a més, com que està a l'Àfrica, no ens n'entarem d'això. De tant en tant entrem que hi ha una guerra per allí, que França envia no sé què, bueno, doncs aquí és el que està passant i que se'ns està amagant, però que hem de saber. Aquest era un aspecte de components, que em sembla que és molt important, també, i l'altre, l'aspecte de mesura geogràfica de les instal·lacions. Cada disciplina té una metodologia per mesurar alguna cosa. Doncs els geògrafs mesuren què necessites aquí. Aquesta parcel·la, doncs és la parcel·la. El que hi posis és una altra qüestió, no? I, per tant, per fer aquests megawatts instal·lats, hi ha aquesta parcel·la. Molt bé. Però resulta que en aquests parcs eòlics o fotovoltaics hi pots posar-hi una agricultura per conreuar allí el que vulguis. Ja hi ha ara parcs fotovoltaics que estan com si fossin pèrgoles i que a sota doncs, hi ha conreus. Per tant, hem de plantejar aquesta qüestió d'una manera diferent, no?
Bueno, jo acabaria aquí, perquè em sembla que, ja, ja he dit el que creia que valia la pena dir aquest matí. Bueno, deixem així una altra cosa. Per exemple, amb les centrals nuclears. Mesuren la parcel·la de la central nuclear. Però resulta que i les mines de l'urani i els cementiris nuclears aquests que ens diuen que estan construint i que encara no sabem on anirà a parar, el transport de l'urani que necessita, per exemple, el ferrocarril del Vallès, que es va construir perquè no passés l'urani per dintre de Barcelona quan el portaven cap a França. Bueno, això no comptava com a urani. Després s'ha fet servir per altres coses, no? Val. Les línies d'alta tensió, de molta alta tensió, que venen des d'Escó fins a Barcelona. Això no es compta com a territori d'allí. Vale. Resulta que la implicació de la central té un radi de 30 quilòmetres en allí, perquè si hi ha un accident, allí no es pot construir segons què, s'han de construir carreteres, tot això no consta com a la central nuclear. Bueno, ja està. Diguem-ne que tot es medeix com es medeix, i aleshores el criteri. I ahir... No, i que hem de canviar perquè un està acostumat a fer-ho a la seva manera, sí, sí. I quan connecta amb l'energia és una altra manera, i l'energia quan connecta amb la població doncs és una altra manera. Una població, diguem, el central d'Escó es va començar a construir sense permís municipal. Vam tenir en el Parlament de Catalunya una sessió parlant de l'aprovació de la central nuclear, article per article, article per article. I quan va arribar el permís municipal, es va donar permís municipal. Allí estàvem a dalt del Parlament, uns quants, incloent l'alcalde d'Escó, que es va quedar per dir si amb això amb el franquisme no s'havia fet mai de revocar una... I en canvi el Parlament de Catalunya ho va fer-ho. Bueno, prou. Has deixat anar, eh? I parlàvem de societat i de valors, i de que ara hi ha hagut un congrés a Barcelona que s'ha, per raons que suposo que mai arribarem a saber, s'ha suspès, i es valora amb una unitat que tothom coneix, que és l'euro, centenars de milions d'euros perduts, i aquest és el paradigma que hi ha hagut fins ara. El món s'ha estalviat emissions de CO2 de milers de tones perquè hi ha hagut gent que no s'ha mogut, hi ha gent que no ha tingut hiperactivitat, aquests dies consumint productes que no eren pas de quilòmetre zero. Vull dir que és un tema d'escala de valors i de com prioritzem i què volem mesurar. I si quan mesurem una central nuclear no fem tot el seu cicle de vida i tot el seu impacte, doncs tenim uns resultats. Si d'una aturada d'un congrés no mirem quin estalvi amb emissions hi ha hagut, doncs bé, estem parlant d'un antic paradigma que hem de canviar. I és més impacte social, ja es requereix més canvi d'escales de valors que no pas tecnològic. El tecnològic no ens ha defraudat mai. La sessió d'avui tindrà dos ponències. Farem el cafè, llavors en Jordi Vilardell, el periodista de TV3, ens farà el resum de la sessió d'ahir. Què diu el món de la ciència? No ha arribat encara, no deu haver dormit gaire, teòricament teníem que fer ahir el resum, no ens vam atrevir perquè era molt tard i deu haver dormit el que ha dormit i va venint. A mi me l'ha enviat, és llarg, és dens, per tant, tindrem aquest resum. I aleshores entrarem al debat, que era el gran objectiu d'avui. El debat amb la societat. I clar, quan dius la societat, doncs cap a on apuntes. Aleshores tindrem a l'Oriol Xalabarder, Electra Caldense, però també president de la societat, de l'Associació Espanyola de Empreses Elèctriques Locals, que es quedarà com parlar del món de la distribució. Hi haurà la Mònica Guiteres de l'Aliança contra la Pobresa, que no sé si està per aquí perquè no la conec personalment,
Aliança contra la Pobresa. Hi haurà la Lourdes, que sí que no l'he vist. Ah, mita-la, ah, sí. Ei, Lourdes. Ja la, va estar ahir, aquí, de la Xarxa per la Sobirania Energètica. L'Aitor, que sí que ens hem vist, dels Fridays for Future. I l'Esther, del clúster d'Energia Eficient de Catalunya. I vam dir, això és la societat. I aquests els tindrem aquí, i després la societat estarà allà i esperem que hi hagi un debat fluid i que a l'hora de dissenyar el model energètic de Catalunya que doni resposta en els reptes que tenim, que hem anunciat, que és mitigar el canvi climàtic. Estem en una situació d'emergència, per tant, toca fer alguna cosa. Amb l'excusa de que hi ha algunes de les persones de les entitats que ens han donat suport econòmic enguany, que és tant Bassols Energia com Electrocaldense i el suport del clúster, doncs només l'obligació ètica de donar les gràcies, perquè com és de ben parit ser agraïts o alguna cosa així, que ho han fet possible i ens han ajudat molt. Penseu que la sessió, com a membre de la Societat Catalana de Tecnologia, la sessió d'ahir no ens va cobrar res per fer servir aquesta sala, més la gravació, els tècnics que estan allà aguantant tota la tabarra i ens estan gravant i ens donen veu. Avui, lògicament, hem fet venir gent, per tant, això té un cost, i aquest cost l'hem pogut sufragar gràcies a que hi ha hagut gent que ha confiat en el Congrés com un referent. Per tant, l'Oriol Xalabarder, president, insisteixo, de SEME, a Espanya, i si m'equivoco em corregeixes, hi ha tres grans associacions, n'hi ha una de, que només són cinc però és molt gran, és enorme, després ve a SEME, que són uns 80 associats, que diguem són els mitjans, i després hi ha un altre que es diu CIDE, que deuen ser 250, una cosa així, que són molt petits, però molt petits. Aleshores, l'Oriol és president de SEME i, per tant, tot teu. Gràcies, gràcies Santi, gràcies Quim per convidar-nos. I bueno, a part, diguéssim, jo també vinc del sector de renovables, de com a fundadors d'APA, i també voldria mencionar doncs, el pare quan va fundar APA, i també he estat president de la secció hidràulica d'APA, i ho vaig deixar quan vam passar, diguéssim, a la seva. Jo no us parlaré tant de clima, ni d'emergència climàtica, perquè no en sóc expert, parlaré segurament més d'empresa i més de negoci, que a vegades el negoci sembla com que estigui molt, no mal vist, però vull dir, però a vegades les coses funcionen perquè funcionen econòmicament, no? I bueno, una reflexió sobre com veig el tema de la transició de proximitat. Si em fiques la presentació. O sigui, aquí jo m'agradaria parlar, sempre normalment faig una mica de guió abans, o sigui, l'origen de la transició energètica. Ara n'estem parlant molt, però jo crec que l'origen no ve d'ara, i el Quim ho sap molt bé. L'evolució que ha fet l'energia renovable a Catalunya, que hem fet a Catalunya, estem en el Congrés d'Energia a Catalunya, crec que fer una mica de balanç, que si anirem ràpid serà interessant, i l'evolució de la tecnologia, de la transició energètica. Jo crec que aquest és un factor clau que ens ha de permetre afrontar la transició energètica d'una manera. Si no hi ha tecnologia, que existeix, no la podrem afrontar, no? Perquè podem, l'arquitectura de la xarxa de distribució, com ho veig, quin paper han de fer això. Tecnologia pendent, aquí, bueno, microxarxes i comunitats energètiques, sí que ho veurem també en aquí, tecnologia pendent i els canvis socials que representarà la transició energètica. Jo, o sigui, la transició energètica, aquesta és l'evolució del preu del petroli des de l'any 70 fins ara. La transició energètica, evidentment, és un tema climàtic, però també és un tema econòmic. I la gent a vegades no... Quan Ecotècnia i això van començar a pensar que havíem de fer energies renovables? A partir de la crisi del petroli. I al final, al món occidental, estem assentats sobre una base energètica que ens ve de fora, i si no som capaços de generar-los la nostra energia, nosaltres tenim una dependència brutal. I és evident
que la societat que tenim avui la podem entenir, la podem entendre perquè tenim un model energètic. Perquè hi ha hagut l'electricitat, hem pogut desenvolupar la societat des d'un punt de vista. Perquè hem tingut el tema dels vehicles, dels cotxes, també entenem la societat des d'un punt de vista. També el tema de l'avió. I segurament tot això tindrà que canviar i jo crec que part del debat. Per això jo fico al final també canvis d'usos socials que la societat tindrà que afrontar. Per tant, per mi, l'origen de la transició energètica no és ara amb l'emergència climàtica, sinó va començar ja als anys 70. I va haver-hi gent que van tenir visió, com gent que va ser... I jo crec que a l'Estat i a Catalunya, sobretot als anys 80, després veurem com ha anat, doncs va haver-hi un impuls important de les renovables. Després, no sé per què, es va parar una mica. No? Si mirem, no sé si es veu bé, de lo que és de l'evolució d'energia renovable amb referència a l'Estat, no? Pues Catalunya a nivell eòlica pues tenim un 5,4%. És veritat que aquí pot ser que tinguem més recurs o menys recurs. Catalunya consumim aproximadament el 20% de l'energia elèctrica del país, de l'Estat. No? Sí que diguem, ens autoproduïm molt perquè tenim moltes centrals nuclears, però des del punt de vista de les renovables jo crec que no han fet massa bé els deures. Sí que és veritat, eòlica hi pot haver-hi més recurs o menys, però jo crec que estar amb un 5,4% de potència instal·lada sobre l'Estat no és haver-ho fet bé. I si ens n'anem a la fotovoltaica estem un 5,7. I la fotovoltaica no és que faci més sol a Aragó ni a Andalusia, encara que hi hagi gent que diu que no, que Andalusia fa més sol i això és això. És molt bo, jo crec que aquí tampoc no podem dir que hagin fet bé els deures. Per tant, si mirem, jo la transició la veig des dels anys 70 fins ara a Catalunya hem fet els deures regular. Esperem d'aquí endavant de fer-los més bé. No? Jo a vegades sóc crític amb això. Un altre paradigma que hem vist últimament, i això jo, aprofitant també ja la presidenta del clúster d'eficiència energètica, és que per primera vegada fa uns anys, amb el Santi, quan ens vam conèixer, que anàvem per Europa i et deien, i quina és la política energètica d'Europa? I et deien, tres paraules, me'n recordo que era una directora irlandesa, i diu, tres paraules, efficiency, efficiency, efficiency. No? Només hi havia l'eficiència i a vegades, jo sé que ho he defensat, que dic, l'energia més verda és la que no es gasta i per tant això és un punt pues important. Pues això és un fet que sí que s'ha aconseguit. Aquí veiem l'evolució, la línia és l'evolució, jo no m'hi veig gaire, ja. L'evolució de la demanda horària és la negra i el PIB és la vermella. Veiem que fins a l'any 2013, quan la línia de demanda elèctrica sempre seguia la demanda del PIB i això s'ha deslocalitzat. O sigui, estem veient coses que des del punt de vista energètic fins ara no havíem vist. Per exemple, aquesta és una. Per tant, què vol dir? Que les polítiques d'eficiència que s'han aplicat a Europa pues, estan funcionant. Jo també dic a vegades que ara, per exemple, sobretot el sector de domèstics, no? Ja no hi ha nous electrodomèstics a casa. Els electrodomèstics són que substitueixes electrodomèstics. Nous electrodomèstics entenc que bueno, la gent va començar tenint una nevera, després una rentadora, després una secadora, després un forn elèctric, no? Un microones, i des del microones un element elèctric que gasti molt no existeix. Tenim el mòbil, però el mòbil la veritat gasta poc, o tenim l'Alexa o un d'aquests, però tot això gasta molt poquet, això són microwatts, no? Per tant, no afecta. I pel contrari, tenim rentadores més eficients, neveres més eficients, tenim elements molt més eficients. Per tant, l'eficiència també és un punt que jo crec que és important de cara a futur. Perdoneu que vull dir de proximitat, però jo crec que fer una mica de resum de d'on veníem, doncs jo crec que és important. Per mi, la transició existeix si hi ha evolució tecnològica i al final econòmica que ho permet. No? Jo, per mi, aquí, l'evolució tecnològica radica
amb unes tecnologies que ja estan desenvolupades. Per mi hi ha tres potes de l'evolució tecnològica que ja estarien desenvolupades, que seria, una seria l'energia fotovoltaica, que aquí doncs ha provocat una disrupció. Un dia en una presentació de SEMA, jo crec que va ser molt interessant, és la primera vegada a la humanitat que aconseguim energia com les plantes. O sigui, tota l'energia que havíem pogut fer fins ara era a través de fer moviment i de fer moviment a l'alternador i de l'alternador fer corrent alterna i distribuir-la. Aquesta és la primera vegada que no és així. Què vol dir això? Que són elements molt fàcils d'instal·lar. Per tant, el manteniment d'una planta fotovoltaica és molt fàcil. Jo crec que la fotovoltaica farà que sigui socialment disruptiva la transició. Si haguéssim només centrat en hidràulica i eòlica, que tenen molta potència, però és una altra dimensió. I em baso, diguéssim, en això. Primer, que és una instal·lació fàcil de mantenir. Hi ha hagut una reducció de costos i per això fico aquí la gràfica molt important. Aquí jo crec que la matèria prima, sí que és veritat que de liti n'hi ha molt, però el fet que el silici sigui molt abundant ha facilitat molt que aquesta evolució sigui molt més ràpida, perquè al final només ha sigut un tema de producció i de producció en massa. No? L'escala és un factor important i a vegades sents algú que diu que és determinant, però jo crec que no. O sigui, no és tant, o sigui, una instal·lació amb una teulada pues, et pot costar pues, 1,2 euros watt i amb una plana pues, et pot costar pues, 0,7 o 0,6, no? Però no és un factor de dir que jo no puc ficar una central nuclear al terrat de casa, però sí que puc ficar unes plaques fotovoltaiques. No? No són factors comparables, per tant, permet que la gent ho pugui instal·lar a casa seva. I l'últim i poder més important és que és una energia que es difusa. Nosaltres, o sigui, al final, si mirem l'evolució de l'electrificació, primer ja va ser generació distribuïda. Hi havia molts generadors petits i moltes distribuïdores petites i per això venim les distribuïdores petites que tenim més de 100 anys. No? Llavors va venir aquí pues, a Catalunya, pues, als Estats Units el Tesla, però aquí va venir el Pearson, va fer les centrals i s'ho va quedar tot amb la Barcelona Traction perquè va fer una revolució tecnològica i econòmica més favorable d'això. No? I per què? Perquè tenies una energia localitzada en un punt, que tenies que fer grans centrals, necessitaves grans capitals. Això amb la fotovoltaica ho trenca. Ho trenca perquè l'energia es difusa i la gent que digui no, és que Andalusia fa més sol que Barcelona. Pues, bueno, la diferència no es sustenta econòmicament amb les pèrdues que tens a la xarxa per transportar, amb el que deia el Quim de l'afectació sobre el territori de línies que tindràs que fer, per portar l'energia des d'un punt a l'altre. Tot això, diguéssim, l'energia fotovoltaica ens ha portat a que la transició pugui ser de proximitat, no? Aquesta d'això. L'altre punt és el cotxe elèctric, no? Si volem descarbonitzar, jo he ficat aquí la gràfica, doncs, això és de Catalunya, doncs, el 42,9% d'energia que es consumeix a Catalunya és en transport. I en transport sí que hi ha una part de tren, però és relativament petit. En transport és un combustible fòssil, bàsicament. Ara ja estem començant a transitar cap al cotxe elèctric. Per tant, si volem descarbonitzar realment el model energètic, o ataquem el transport o no ho farem. Per tant, dic, el tema del vehicle elèctric, del vehicle dels camions, els avions jo crec que és una altra dimensió, no? I aquí ningú, moltes vegades, molt poques vegades en parlem, però els avions substituir el combustible fòssil als avions pues serà molt més complicat. No? Però, bueno, comencem pel tema del vehicle elèctric. I el vehicle elèctric té dues característiques. Una és que estarà connectat a la xarxa de distribució. No? I a l'estar connectat a la xarxa de distribució tornem a lo que dèiem de la proximitat. No? Està connectat a una xarxa que està pròxima a on hi ha la societat. No? I aquí el paper del distribuïdor
i com veurem la xarxa del futur, doncs serà important. I a més, té una capacitat d'emmagatzematge important, no? I jo crec que aquí doncs, tindrà que ser no només un actor receptiu d'energia, sinó que al final tindrà que ser un actor actiu en el sistema energètic. I si no és així, serà més complicat. El liti o la tecnologia que faci possibiliti el tema de l'emmagatzematge d'energia per vehicles, no? Pues és limitat, i si tu tens moltes bateries connectades a la xarxa, les has de poder fer servir. I això serà un dels fets que jo crec que marcarà també com serà la xarxa de elèctrica del futur. I el tercer que jo fico, que és que ja que entenc que són evolucions tecnològiques, cotxes elèctrics ja n'hi ha, vull dir, tecnològicament estan desenvolupats, potser li falta un punt a nivell, diguéssim, econòmic per poder-se implantar del tot. Hi ha el tema de la xarxa que llavors, per cas, ho comentarem, o que està una mica pendent de resoldre, uns canvis socials, que dic jo. Però avui dia és una tecnologia ja bastant consolidada, el que és el cotxe elèctric en si. I la tercera pota, per mi, bàsica, que ja està desenvolupada, és el tema de la digitalització i comunicació de la informació. Vull dir, aquí, si volem que la societat sigui partícip de lo que és la transició energètica, i com a transició energètica hem de poder connectar entre la gent. Hem de poder saber si el cotxe el tenim parat i jo no l'agafaré fins a les 8 i jo estic disposat a que la meva bateria jugui en el mercat. Totes aquestes coses, pues, sense una xarxa de comunicació, pues, això no ho farem. I això sí que hi ha, vull dir, això ja és indiscutible, que estem tots connectats a una xarxa, és una realitat. Hi ha la xarxa i hi ha la intel·ligència artificial, que això doncs, sí que és més... Potser no estem amb una tecnologia tan desenvolupada, però jo a vegades parlaven, doncs, per exemple, ja ho comentarem, no? El tema dels mercats de flexibilitat, no? Pues no es podrà decidir un home, l'home no és prou ràpid per resoldre aquests mercats i que tecnològicament tingui el seu efecte. Per tant, o resoldrà una intel·ligència artificial o no serà. O sigui, no és possible que en el distribuïdor li diguis ara desconnecta la fotovoltaica del primer tercera perquè ara m'interessa que... No, això no, si fem això i hi ha tantes variables que això l'home no serà capaç de fer-ho i, per tant, tindrem que anar a buscar intel·ligència artificial que sigui prou ràpida per resoldre això. Aquesta és la meva visió. Tot això ho dono ja com resol, vull dir, que són tecnologia que ja tenim. Com serà l'arquitectura de la xarxa? No? També mirant una mica al passat, al final nosaltres tenim una xarxa que va en una sola direcció, i tindrem, i que és global en el sentit de que és tota la xarxa unida va des de dalt a baix, no? I aquí nosaltres, quan mirem l'esquema d'allà, diguéssim, veuríem aquí, no? Tot el que és tota la xarxa. Aquí veiem que és una xarxa d'interconnexió entre indústries, productors, emmagatzematge, cotxe elèctric, que estan tots interconnectats, però això és una xarxa local. No és la xarxa global. Per tant, el que jo dic és que tindrem que tenir xarxes locals interconnectades. Per tant, perquè a vegades sí que vas amb temes d'autoconsum i la gent, clar, com que les elèctriques segurament no ho hem fet bé i les companyies grosses elèctriques pues, segurament ho han fet pitjor, pues la gent té ganes de desconnectar-se, no? I tothom, oh, però jo em vull desconnectar. Segurament desconnectar-te no és millor. Tenir una microxarxa no és el millor. Segurament és molt millor tenir moltes microxarxes amb una gestió local i de proximitat i estar interconnectades entre elles, perquè tu podràs donar suport a una altra. Al final,
és un reflex de la societat. La societat al final està interconnectada per donar-se suport quan es necessiti i tu tens les teves microxarxes concretes. Per tant, jo crec que aquí sí que és important que el futur de la xarxa de distribució vagi amb microxarxes de proximitat, per això la importància dels distribuïdors locals, i aquestes hauran d'estar interconnectades a nivell de subestació, a nivell d'on sigui, no? Quines tecnologies pendents tenim de aquesta? Potser és una slide molt, una transparència molt tècnica, però una cosa que tenim pendent de fer és el tema del control del voltatge, no? Ara tenim molt clar que, o sigui, al final pregunten els distribuïdors què feu. Pues els distribuïdors ens ocupem que en aquests endolls d'aquí arribin 230 volts i que puguin agafar la capacitat d'energia que toca. I això, amb un sistema tal tècnicament com està dissenyat i que fa 100 anys que funciona així, no? ens és molt fàcil, no? Perquè si l'energia va en un sol sentit, l'evolució, la caiguda d'aquest gràfic, diguéssim, aquí, reflexo, no? Les fletxes aquestes és la direcció de l'energia. Si la direcció de l'energia és en aquest sentit, la caiguda de tensió sempre és el mateix sentit. Per tant, això, diguéssim, és més fàcil, diguéssim, de regular aquesta caiguda de tensió. Nosaltres aquí, per un tècnic, tindríem un transformador amb regulació, això seria una subestació, aquí podríem regular nosaltres el voltatge de sortida d'aquí, aquí hi hauria la xarxa de distribució, doncs a Catalunya bàsicament 25, també hi ha 11.000, també hi ha 5.000, però bàsicament 25, i aquí tindríem la xarxa que arriba als clients, no? I clar, aquí estem dient que nosaltres en aquesta zona de la xarxa connectarem l'autoconsum, connectarem l'emmagatzematge, connectarem el cotxe elèctric i, per tant, aquesta és la que hem de controlar. I no en tenim d'eines de controlar això, perquè el control de voltatge dels transformadors és estàtic. I nosaltres l'única manera que controlem el voltatge és dir, bueno, fiquem els cables més gruixuts perquè la caiguda de tensió, que això és una cosa estàtica i no és dinàmica, per tant, fiques el cable i deixes el cable, no? I tenim aquest. Ara, aquí, si nosaltres tenim aquí una generació que ens injecta i l'energia va cap aquí, no? Tindrem una evolució de la caiguda de tensió diferent. I això, aquest 7% de marge que tenim legalment, doncs se'ns incrementarà amb una dificultat pel doble. I aquí tindrem que veure elements que haurem d'instal·lar i que haurem de gestionar els distribuïdors per fer-ho. I això no està desenvolupat avui dia tecnològicament encara. Hi ha gent que deia, no, i farem una xarxa paral·lela. A veure, jo crec que no té el debat més a nivell de distribució, el que és substituir la xarxa de coure o alumini, això no es planteja. Potser els transformadors és una part que es pot arribar a plantejar, però és més, però bueno, però no. O sigui, canviar el coure a alumini no és com la preocupació, home, els de la fibra òptica ho han canviat tota la xarxa de comunicacions. Bueno, sí, però les prestacions del coure i de la fibra òptica no són les mateixes. Ara, aquí no estem fent un salt tecnològic d'anar més endavant en aquest sentit, no? Per tant, aquest debat, jo crec que hi ha una infraestructura i econòmicament s'ha d'aprofitar. El debat està potser més en si la xarxa serà d'alterna o serà de contínua. Això sí que hi ha debat aquí. O sigui, clar, els més vells em considero més vell, no? Quan ens van plantejar, o quan et plantejàvem, bueno, i el tema de l'AMAT de Santa Eduarda i en contínua i tot això funcionarà. I deies, doncs no ho sé, i funciona, no? I hi haurà molta xarxa, no? O sigui, i al final la fotovoltaica genera en contínua, l'emmagatzematge és en contínua, els consums a les cases podria ser perfectament en contínua. Llavors, aquí sí que hi ha cert debat, no? Hi ha gent que llavors et planteja de dir no, la xarxa del futur només hi haurà cotxes elèctrics i fotovoltaica i al final jo un dia li preguntava i com controlaràs la freqüència de la xarxa dels 50 Hz? Bueno, això
ningú s'ho planteja. Bueno, potser el planteja és dir, escolta, no l'haurem de controlar perquè serà en contínua, perquè som capaços d'elevar el voltatge en contínua des del punt de vista electrònic i això ens facilitarà molt. Aquest debat sí que hi és més que no el tema de canviar el que és el coure. Però això és una tecnologia que, diguéssim, està pendent de resoldre, però que l'haurem de resoldre. Jo crec que, bueno, jo crec que sí que és una qüestió que al final ho acabarem resolent perquè és una qüestió de coure i tiristors i no és tan difícil com diguéssim altres temes com per exemple la tecnologia de l'emmagatzemament. Jo, la meva opinió personal i des del desconeixement, pues, perquè no sóc un expert en això, crec que encara no està prou ben resolt. Pues, i aquí em salten incògnites. Seran bateries sòlides totes? Seran de liti? Seran d'oxigen alumini? Seran de sodi? No ho sé. El que deia el Quim, poden haver-hi altres elements. El liti no té que ser l'únic. No? Podran haver-hi. Pues, si són d'oxigen i alumini i això n'hi ha moltíssim, no? Doncs això, de mi m'agrada la història, parlen que el rei Napoleó, el Napoleó III em sembla que era, quan va fer un banquet el 1860 o 70, va ficar coberts d'alumini com si fossin d'or, perquè abans aconseguir alumini era molt car. Ara, el que tecnològicament van facilitar molt l'alumini, ara dius, menjar coberts d'alumini és el pitjor. No? Llavors, la tecnologia ens portarà a l'evolució dels materials que tinguem. I aquesta tecnologia jo crec que encara no està madura del tot pel volum d'energia que estem movent, que això a vegades també passa, no? A vegades parles a les escoles i dius l'emmagatzematge és el problema, dius, no, però això està resolt perquè hi ha mòbils. Dius, bueno, però els mòbils gasten molt poca energia, el volum d'energia que consumim, i si fiquem el volum d'energia que consumim en transport és tan bèstia a nivell de la societat occidental, i ara tots els emergents que també s'hi fiquen, que és un problema d'escala i un problema greu d'escala. Hi haurà altres tecnologies com centrals de bombament? Doncs, bueno, ho veurem. Es van fer centrals de bombament pel tema de les centrals nuclears. Per exemple, un impacte que no ha dit el Quim de les centrals nuclears són les centrals de bombament, perquè sense les centrals de bombament no podien funcionar les centrals nuclears i és un impacte en el territori. Les centrals nuclears donaran resposta les centrals de bombament que hi ha ara donaran resposta el tema de la transició energètica? Doncs no ho sé, perquè bueno, sí que amb el tema solar segurament sí, dia i nit, que és com estan dissenyades, podran donar resposta. Si ho allarguem a setmanes, per exemple, contra l'eòlica, doncs, per exemple, serà més complicat que el disseny actual es pugui utilitzar. Podràs fer servir, jo què sé, jo a vegades jo sempre dic que a vegades hi ha, per exemple, els Sau Susqueda que estan una tocada a l'altra, tu podries bombar, i aquest sí que pots estar bombant aigua amunt setmanes mentre hi hagi vent i quan no hi hagi vent tornar l'aigua cap a baix. Sí, pot fer això? Bueno, és una opció. I l'altre, diguéssim, que cada cop veus amb més força és el tema de l'hidrogen. Jo no sé el lobby que hi ha darrere, si hi ha les petroleres que hi ha, però sens dubte veus a nivell europeu que el tema de l'hidrogen i el tema de les canonades de fer servir les canonades de gas per emmagatzemar hidrogen és una cosa que cada cop vas a llocs i ho sents més. No? I una altra tecnologia que aquí és de cavall entre tecnologia i canvi social és el tema de la flexibilitat i el gestor de la xarxa. L'electricitat, i per això abans parlàvem d'emmagatzemament, no? Té la peculiaritat de que tu la produeixes i tu la consumeixes. I ara el que genera la flexibilitat, en el fons, són els hidrocarburs. Els hidrocarburs són un magatzem d'energia que jo, a voluntat, puc ficar-los en marxa o parar-los. Vale? Per tant, partim d'una demanda inelàstica, perquè tu al final la gent a casa en dona tot el que vol, o les indústries en donen tot el que volen a demanda, diguéssim, no es preocupen, hi ha algun tema de preus, no? Però no hi ha de dir, hòstia, jo no... Sí que hi ha algú que comences a sentir, no? Jo fico l'assecadora a la nit perquè la tarifa... Però no és una qüestió del preu de l'energia en si,
sinó que tu puguis tenir una tarifa nocturna és una qüestió de l'estructura de tarifes. Això és una decisió política que la pots canviar en qualsevol moment, no? Per tant, aquí sí que això ho he ficat tot de notícies, no? Pues la transició ecològica i el MIE ja densen mercats de flexibilitat, i aquí la flexibilitat on ha d'estar? Ha d'estar a la part de la demanda. I això és més complicat. Les persones individuals donaran resposta a això? Bueno, per això tenim els agregadors. Però bueno, tot i això serà complicat. Les indústries, jo crec que les indústries segurament sí que poden jugar un pes més gran. No? I l'altre dia de Gia diu, no, les indústries consumiran a les hores que hi hagi més sol i quan no hi hagi sol no consumiran. Bueno, clar, també has de comptar l'amortització de la maquinària de la indústria, vull dir, no tot és electricitat. No? Però bueno, sí que el desenvolupament de tots aquests mercats de flexibilitat i que hauran d'actuar sobre la xarxa de distribució i que jo crec que hauran d'anar en tema d'intel·ligència artificial, potser no és tecnològic, però sí que és una cosa que s'ha de desenvolupar. No? I jo fico aquí, i a vegades amb això intento provocar, o sigui, canvis d'usos socials. No? Un canvi d'ús social serà el de la flexibilitat, si nosaltres estem disposats a entrar o sortir dintre de la xarxa. Aquí hi havia, en l'anterior, pot haver-hi un problema de... pot haver-hi un problema d'incentiu econòmic. No? Jo a vegades dic que l'electricitat és barata, llavors la gent es fiquen contra mi, això no és veritat, l'electricitat és molt cara, però sí que és veritat que l'incentiu econòmic que tu et pot portar a gastar o no gastar doncs són 50 cèntims o 70 cèntims. I dius, per 70 cèntims jo fico la pizza ara perquè és quan tinc gana, no d'aquí dues hores. No? Llavors, l'incentiu econòmic, jo no dic que sigui barat o cara, però sí que l'incentiu econòmic fa que la flexibilitat sigui, des del punt de vista de la demanda, sigui difícil d'aplicar. Eh? I això ho veurem amb els càrrecs i tot això com ho desenvolupa el govern, doncs jo crec que sí que tindrà doncs, el seu pes. Altres canvis d'usos socials que dic, per exemple, la llei de transició que ara ha aprovat l'energètica, que ara està en borrador la Generalitat, diu no, farem servir el cotxe elèctric com el cotxe de combustible. Això és impossible. Això és impossible perquè tecnològicament és impossible. O sigui, aquí fico... quan nosaltres estem injectant o estem ficant benzina, gasoil, no? I aquí he ficat, ho vaig comptar-ho, no? cada dos segons fiquem un litro, però aquí vaig ficar cada tres perquè sé un sortidor que és una mica més lent. Pues això vol dir que estem injectant 21 megawatts de potència. No? Si mirem el rendiment del motor i tot això, perquè el rendiment del cotxe elèctric és quasi del 100% i l'altre doncs, estaria un 15 o un 20%, tindríem que injectar 4 kW. Això és un transformador de 4 megawatts. 4,3 megawatts. Això és un transformador de 5 megawatts. Veiem que passar d'aquí a aquí és molt complicat. Per tant, no vulguem fer electrolineres. Vulguem, a vegades jo dic, escolta, el cotxe elèctric, sí, hem d'anar-hi, però hem de pensar com si no tinguéssim res i com ho faríem, no? El Quim abans comentava, no? I també hi ha l'anècdota de Nova York, no? que deien, el problema del futur serà quanta gent tindrem que contractar per atreure els excrements dels cavalls, perquè hi hauran tants cavalls pels carrers que tindrem un problema. No, el problema va ser que van venir els cotxes. No? I aquí potser tindríem que fer el salt i canviar de dir, escolta, no podem només pensar de dir en dos minuts o en un minut hem de poder carregar tota la potència. Doncs no, tindrem que esperar. El cotxe nosaltres, com a molt, l'utilitzem entre 3 i 4 hores al dia. Com a molt, el que l'utilitza més. Doncs en tens 20 per carregar. Però si en tens 20 per carregar pots fer moltes coses. No, rumiem una mica diferent. I l'altre tema de les comunitats energètiques. Ja si les comunitats de propietaris són complicades, les comunitats energètiques no t'hi diuen, no, però això vindrà. Això vindrà, gràcies a Déu, doncs, o per sort el regulador ho entén, el 244 ho fa, la gent pensava també, perquè tothom, clar, nosaltres com a distribuïdors doncs hem d'arreglar tot el sistema tarifari perquè puguin haver-hi comunitats. Això vindrà a poc, però ja anirà venint. I jo crec que aquí he dibuixat tema domèstic,
però jo crec que vindrà més pel tema industrial. Per exemple, aquí, segur que la sala coneix, doncs hi ha gent que està des de fa molts anys, com el clúster o la petroquímica de Tarragona tingui un conveni, una comunitat energètica amb xarxa. Doncs aquí pot ser una cunya d'on es podrà ficar. I aquí sí que segurament serà més fàcil començar per aquí, a nivell de polígons industrials, a nivell de ser més competitiu amb energia, no? I tot això, aquí he ficat això, però les comunitats energètiques no només seran domèstiques, sinó que també seran industrials, no? Conclusions per anar a això. Jo crec que estem en el final d'un procés que no el comencem ara, sinó que el vam començar als anys 70 i aquí tenim mostres de gent que van començar llavors. Aquesta transició té que ser des de la base. Jo recordo un exministre amb una xerrada de dir no, aquí està demostrat que s'han de fer centrals grans, línies i això. Jo crec que no. Crec que no per les pèrdues que tenen a la xarxa, per les inversions. Jo crec que, per exemple, el model actual de subhastes és un model pervers, pervers en el sentit de que només es prima l'energia generada. Aquí ningú compta el que costa transportar aquesta energia, des del punt de vista tècnic de pèrdues i des del punt de vista d'inversions. Tothom parla de les interconnexions europees, no? I la interconnexió famosa del Golf de Biscay, al final, costarà 3.000 milions sobre una capitalització de red elèctrica de 8.000 milions. I portarà 2.000 megawatts, que és un 0,5% de... Potser això no té... Estem fent coses que potser no comptem el cost que té la xarxa i transportar i l'efecte que té sobre el territori, no? I l'últim, doncs, que la societat des de les empreses, però també des de l'usuari final, doncs ha de ser un actor no passiu com és ara. O sigui, jo crec que d'energia tothom en parla, però al final només la consumeixen, no? Per tant, per mi és un actor passiu i tindrà que ser un actor actiu. Faltarà, doncs, formació, educació, perquè al final també entendre el tema de l'energia, no? El que dèiem, no? Nosaltres t'ho fem tot, no? Que l'energia és una cosa de tots, no? I això ha d'anar doncs per aquí. Potser no he parlat molt de la proximitat, però sí que m'agradaria, jo volia veure, de dir per què pot ser de proximitat i per què haurà de ser de proximitat. Jo crec que el factor de la fotovoltaica o cotxe elèctric fa que la tecnologia permeti i la digitalització permeti que la transició sigui de proximitat i no de grans monopolis, com ha vingut sent els últims anys el tema de l'energia. Moltes gràcies per l'atenció. No sé si preguntem o llavors en el debat, no? Gràcies. Sí, jo diria que parlarà la Mònica. Ja anem un quart d'hora tard, anirem un quart d'hora a fer el cafè. Tu vas rediure. Sí, ho he dit, però respecte a la previsió, tornarem també un quart d'hora més tard i després ja entrarem en preguntes, etc. Només dos, a l'Oriol, afortunadament no té només el punt de vista tècnic, sinó que sempre posem el consumidor, etc. I només dues anècdotes de fa molts anys amb gestió de la demanda. British Gas, la dominant en electricitat al Regne Unit, fa uns anuncis, una campanya important publicitària, dient si tens la temperatura un grau més baix a l'hivern a casa, t'estalviaràs 98 lliures l'any. I la reacció de la gent va ser, per 98 lliures, pujo un grau i vaig amb màniga curta a casa. Vull dir que sempre... És molt complex, tot aquest tema. I crec que és algú d'aquesta sala que fa mesos em va explicar idees de les comunitats, reunió de la comunitat de veïns per proposar posar plaques, resultat de la reunió, pintar i posar un sofà al hall. Perquè té aquestes coses, i sabem de l'experiència de Barcelona, del que van anomenar illa intel·ligent,
Clar, una illa de Barcelona és un punt de consum i podria ser un punt de generació espectacular. 1.700 llars, 2,5 milions de quilowatts hora any, espectacular. Bueno, doncs, el complex, la que ha sigut complex, ha sigut aconseguir que veïns, un de lloguer, un de propietat, un més gran, un més jove, diferents activitats, es posin d'acord i això ha mort per avorriment. La Mònica, vicepresidenta de Cambra de Barcelona, també té el temps que vulgui, i ens vol explicar, entenc, un projecte d'un grup de treball nou a dintre de Cambra de Barcelona i Consell de Cambres. Sí, ara explico. Si voleu, exacte. La Cambra de Barcelona, nosaltres, jo sóc la vicepresidenta de la Cambra de Barcelona, a Catalunya hi ha 13 cambres i llavors hi ha un Consell de Cambra que agrupa aquestes 13 cambres, de la qual jo no en sóc vicepresidenta, però és el mateix president de la Cambra de Barcelona, que és en Joan Canadell, també és president del Consell de Cambres. No sempre puc parlar en nom del Consell de Cambres, però sí que hi ha molts aspectes que, òbviament, no només afecten a Barcelona, sinó que afecten a tot el territori. I aquest és un cas molt clar, no? el que avui ens ajunta aquí. Per tant, jo us introduiré una nova comissió que hem tot just arrencat. D'alguna manera podríem dir que avui és una mica el tret de sortida d'una comissió que és d'energies renovables o de transició energètica, encara està per polir el nom, i que de moment l'articulem des de la Cambra de Barcelona, però que evidentment doncs, és amb la coordinació de les 13 cambres de Catalunya, perquè insisteixo que és una qüestió que afecta tot el territori. Bé, bon dia, que he començat així. jo no m'extendré tant, per tant segurament podrem anar a fer el cafè, perquè en realitat és bastant curt el que us vull transmetre avui. Bé, ens trobem davant d'una emergència climàtica, ja no és qüestionable, diguem que ja encara no fa pas gaire, que encara hi ha molta gent que doncs, ho discutia, pensem que ja és inqüestionable, tenim exemples cada dia i no fa gaire, n'hem tingut un de ben clar. Llavors, només podrem mitigar els efectes d'aquest canvi amb una autèntica bateria d'actuacions adreçades a la descarbonització de l'energia. Des de la Cambra de Comerç, com a institució de dret públic i com a entitat consultiva preferent de l'administració, té el deure i l'obligació de promoure un autèntic ecosistema empresarial de les energies renovables. La descarbonització de l'energia serà mundial o no serà? I com que la farem? Doncs, en el fons la podem veure com una oportunitat de negoci per a les empreses, per a les nostres empreses. I aquí, una mica fent una nota en el que deies, Oriol, doncs d'alguna manera com a vicepresidenta de la Cambra doncs, tinc l'obligació d'adreçar el que és les empreses, també des de part meva. És un sector amb creixement exponencial, tenim feina per tothom, tenim feina per formació, per instal·lació, per fabricació, per recerca puntera. Els catalans de pedres en fem pans, no? Diuen, doncs aquesta és una dita que ens defineix prou bé com a societat i una societat resilient que aprofitarà l'oportunitat que representa la necessitat ara ja imperiosa de la descarbonització. Fa no pas gaire, l'octubre de l'any passat, vam presentar el pla estratègic de la Cambra de Comerç de Barcelona juntament amb les altres 12 cambres, amb el total de les 13 cambres, amb una estratègia que l'anomenem la Catalunya 3040, que és la nostra visió que tenim pel 2030 pel 2040. Aquest pla estratègic és al voltant de 15 eixos en els quals ens focalitzem i al voltant dels quals doncs, articulem les nostres actuacions. I un d'aquests eixos, precisament, doncs, ha estat la sobirania energètica pensant en les renovables. Llavors, de la manera que portem a terme les actuacions puntuals i els diferents projectes al voltant d'aquests 15 eixos és a través d'unes comissions. I, per tant, doncs, conscients de la situació i per tal d'actuar davant d'aquesta emergència i amb l'objectiu de contribuir a la descarbonització de l'energia a Catalunya, doncs hem creat aquesta comissió, la Comissió d'Energies Renovables o Comissió de Transició Energètica. Tot just l'acabem de crear, perquè tenim més comissions que persones en el comitè executiu i fins i tot que eixos. Les comissions no són exactament els eixos i, per tant, perquè hi ha comissions que són més transversals,
però ha estat doncs, un entramat de coses que hem hagut d'anar quadrant i per això doncs, ens hauria agradat i vam tenir xerrades amb en Quim Coromines ja des de fa uns quants mesos. Li vaig prometre que la comissió l'arrencaria, a mi ens ha costat una miqueta arribar aquí, però tot just el dimecres, no sé si alguns de vosaltres veu estar al cas, vam arrencar la comissió d'Espai Aeronàutica i llavors en mica doncs, les anem arrencant totes. Quins són els objectius d'aquesta comissió? Doncs tenim un llistat d'objectius que evidentment ampliarem o si cal en algun cas doncs, podríem escurçar si fos adient, perquè jo penso que ampliarem amb els membres d'aquesta comissió i quan comencem doncs, a arrencar-la d'una manera més efectiva. Però hem fet un petit esborrany d'uns quants objectius que ens agradaria doncs, portar a terme. La comissió ha de fer una funció de pont entre les necessitats de les empreses, del sector i l'administració. Hem de promoure una revolució energètica tot ajudant al creixement econòmic del sector. Aquesta és clara. Està clar que cal potenciar el sector de les energies renovables, que és del creixement, i estudiarem la promoció d'un segell de qualitat. Cal que el consumidor reconegui quines empreses estan certificades i treballen bé. Les males pràctiques doncs, no ens han afavorit gaire i han fet una mica de mal al sector i està clar que les hem d'evitar. Potenciarem també la formació a tots els nivells, des de la investigació, en aquest camp, una investigació puntera, com els graus de formació professional. La formació és clau perquè les empreses puguin créixer amb personal format i es promourà models de grau mig i grau superior d'energies renovables i tots amb un format dual. També tenim una comissió de formació on ens estem enfocant per una banda el que és la formació professional dual, sobretot, estem promovent molt la formació professional dual i també amb universitats i la relació universitat-empresa. Per tant, això des d'un altre, segurament més fort des de la comissió de formació, però evidentment totes les formacions tenen lligam entre elles. La comissió d'Espai que us deia abans doncs, també està molt lligada a la comissió de Clima, que també està molt lligada a la comissió d'Energia i que estarà lligada a la comissió de formació. En fi, totes les comissions doncs, tenen és un tramat de comissions. Plantejarem deduccions fiscals per a les empreses i les famílies que inverteixen en energies renovables. Penso que és important i que és feina nostra. Impulsarem canvis legislatius necessaris per permetre un ràpid desenvolupament del sector energètic. Cal agilitzar les traves urbanístiques i cal donar garanties jurídiques al sector. Juntament amb d'altres administracions ens promourem un hub energètic on s'agrupin centres de recerca, enginyeries i fabricants. També estem molt preocupats pel territori i per tant doncs, tot el que puguem descentralitzar intentarem fer-ho. Amb la qual cosa vull dir que possiblement aquest hub no el promourem a Barcelona, sinó que el promourem a qualsevol altre indret del territori. Analitzarem la possibilitat de crear un mercat d'emissions català de CO2. Analitzarem l'oportunitat de les empreses empresarial bidireccional del sector forestal i de les empreses per la possible valorització de la correcta gestió de la massa forestal, del sector forestal, per part de les empreses en necessitat de comprar drets d'emissió de CO2. Ajudarem a la internacionalització, comptem amb pràcticament 13.000 cambres arreu del món, moltes entrades a Europa però arreu del món, i per tant doncs, ajudarem a la internacionalització de les cambres catalanes del sector, aprofitant aquesta xarxa, i promourem també emissions exclusivament energètiques. La setmana que ve precisament tenim una emissió a la Cambra d'Edimburg, Escòcia, i en fi, doncs, intentarem en aquest sentit també ajudar. El sector ha d'aprofitar l'altaveu de la Cambra de Comerç per agilitzar els canvis necessaris a tots nivells. Pel que fa a la composició de la comissió pensem que ha d'estar formada per unes 15 persones. La majoria de comissions doncs, estem al voltant d'aquest nombre perquè sigui àgil, tampoc no podem ser molts, però per altra banda, perquè sigui efectiu, doncs, hem de ser un mínim perquè hi hagi prou cost per atacar les diferents accions. I aquestes persones han de portar expertesa i coneixement entre totes elles en els diferents sectors, com per exemple la solar tèrmica, la solar fotovoltaica, eficiència energètica, energia eòlica, energia de biomassa, aerotèrmica i geotèrmia. En un termini de 2 mesos es constituirà la comissió, parlava avui una mica com a tret de sortida perquè és la primera vegada que comencem a parlar en públic,
en 2 mesos volem que estigui formalment constituïda i amb tots els membres actius. I en les primeres reunions doncs, es calendaritzaran els termes a tractar en funció de les necessitats i les prioritats. Evidentment, com us deia, doncs, podem redefinir els objectius entre els membres de la comissió doncs, com ens sigui necessari. Estem realitzant algunes altres actuacions també a la cambra, el que és a banda de la comissió, petites actuacions per intentar doncs, promoure i conscienciar. Doncs farem l'autoconsum de del nostre edifici d'oficines a la Diagonal, ja estem arrencant aquest petit projecte. Sinergies amb les empreses a través de l'UPIC, que és la Unió de Polígons Industrials de Catalunya, per fomentant l'autoconsum compartit a dins d'aquests polígons. I bé, i d'altres. Ara mateix som 4 membres del comitè executiu doncs, dels 12 amb un autoconsum fotovoltaic d'un 30%. Esperem doncs, que sigui un èxit, que donades les circumstàncies que no tenim altre remei que afrontar, perquè són les que són, i que la Comissió doncs, de Transició Energètica de la Cambra de Comerç de Barcelona ajudi l'empresariat català a l'hora de generar un teixit empresarial al voltant de la generació d'energies renovables i, en definitiva, doncs, ajudi a la societat catalana a la descarbonització del seu entorn. Moltes gràcies i esperem que la comissió tiri endavant i sigui reeixida.